segueu arran. Molt bona tarda. Fa un any, poc més d'un any, molta de la gent, suposo que avui ens apleguem aquí, ens vàrem retrobar a la plaça de la Llibertat amb un acte que els que hi érem, crec que el recordem, un acte important, un acte on projectàvem una voluntat de guanyar unes eleccions per guanyar l'inici del trajecte que ens havia de portar al naixement de la República Catalana. Fa poc més d'un any ens aplegàvem també a Barcelona, a la Meridiana, per tornar a mostrar al món que manteníem intacta la nostra voluntat de guanyar cívicament la llibertat d'aquest país. I un any després podem dir amb satisfacció que els reptes que ens havíem plantejat ara fa un any els vàrem guanyar. Vàrem guanyar aquella mobilització multitudinària que molta gent deia no us en sortireu, s'està desinflant, només calia veure la imatge de la Meridiana donant la volta al món, donant novament una imatge d'un país decidit a no deixar-se enganyar per les informacions, per les falsedats que sistemàticament el govern de l'Estat i alguns mitjans de comunicació ens anaven abocant sobre nosaltres. Vàrem guanyar també el repte de les eleccions del 27 de setembre i vàrem guanyar un Parlament i un govern que és qui ha d'acabar de portar aquest procés fins al seu final. I ara tornem a dibuixar un nou repte. Un repte que, com ja ha esdevingut tradició en els últims anys, el situem a curt termini el proper 11 de setembre. Una diada que la gent de l'Assemblea i la gent d'Òmnium la volem novament amb una alta participació. Una diada que la gent de l'Assemblea sabem que tornarà a ser d'alta mobilització. Una diada que ens servirà per tornar a mostrar al món que aquella esperança que vàrem oferir a la via catalana, donant-nos les mans, creuant el país de nord a sud, aquella imatge de la V-baixa dibuixant la bandera, la senyera del país a dues de les grans avingudes de la ciutat, aquella imatge que va permetre'ns el 9 de novembre mostrar que aquest país el volem construir amb democràcia, votant, decidint cívicament i democràticament quin ha de ser el nostre futur, enguany tornarà a estar present a la proper 11 de setembre. I tornarem a ser multitud. Ho serem a Barcelona, ho serem a Berga, ho serem a Lleida, ho serem a Salt i ho serem a Tarragona. Aquest any hem volgut donar un sentit de proximitat a les mobilitzacions de l'11 de setembre. Hem volgut donar l'oportunitat a que qualsevol persona d'arreu del país tingués a tocar una mobilització que sabem que serà històrica en cadascun d'aquests 5 llocs. Una mobilització unitària però descentralitzada. Una mobilització que tornarà a dir molt clarament, com ens deia l'Arantxa, que estem alçats per guanyar la llibertat. Que no hem renunciat a cap de les demandes que des dels últims 5 anys ens han mobilitzat i ens han portat al carrer. Una mobilització que ens ha de servir també per dir ben clarament, una vegada més, que aquest estat, que l'estat espanyol, continua negant el pa i la sal perquè aquest país tingui les oportunitats que es mereix i perquè les generacions presents i futures puguin viure en condicions i en justícia social el que avui, per la manca de la bona gestió i de la negació de la sobirania, no podem gaudir en plenitud. Però també una mobilització que dirà, sense por, que estem al costat de les nostres institucions. Al costat del nostre Parlament, quan aquest Parlament, amb dignitat, assumeix l'encàrrec que el 27 de setembre li varen donar a les urnes. Estem al costat del nostre Parlament i dels nostres diputats i diputades quan aquests
volen debatre el futur d'aquest país en clau de procés constituent. I estem al costat de la nostra presidenta del Parlament quan el Tribunal Constitucional i la Fiscalia de l'Estat la intenta silenciar amb amenaces. Nosaltres estem al costat de les institucions perquè sabem que les institucions no ens fallaran. I nosaltres, a l'11 de setembre, estarem al costat també de tots aquells dirigents polítics que avui, amb altres responsabilitats, es troben en procediments judicials per haver donat veu a la ciutadania. Estem al costat també del president Mas. Estem al costat de la que va ser vicepresidenta Ortega i consellera Rigau. I estem al costat de tots els alcaldes i alcaldesses d'aquest país que avui tenen causes obertes simplement per donar suport a un treball institucional del Parlament de Catalunya o per permetre que el procés sobiranista avancés amb normalitat a les seves localitats. I a tots ells, i particularment al president del govern, Puigdemont, i a la presidenta Forcadell, els hi demanarem que mantinguin la mateixa coherència que han mantingut fins avui. I sabem que ho faran, perquè ells i elles avui ens representen per culminar un procés que vàrem començar fa uns quants anys i que estem a punt d'acabar. I hem de saber que sortirem el proper 11 de setembre amb les millors cartes per guanyar el naixement de la República Catalana. Tenim la majoria social que necessitem, tenim la convicció democràtica que farà d'aquest país un país d'admiració per haver conquerit la llibertat sense haver trencat ni un sol vidre en el seu procés d'alliberament. I tenim la majoria institucional que permetrà canalitzar democràticament el naixement de l'Estat. Tenim totes les cartes per ser guanyadors en aquesta partida. L'Estat espanyol no ens pot guanyar la partida cap a la independència. Les institucions de l'Estat espanyol no ens poden silenciar a la voluntat democràtica de guanyar la independència. Però nosaltres hem de culminar aquesta feina. És responsabilitat nostra, de ningú més, que de la gent d'aquest país dependrà que en un futur immediat Catalunya sigui un nou estat o continuï sent una comunitat autònoma del Regne d'Espanya. De ningú més que nosaltres. I per la part que ens pertoca, com a societat, com a ciutadans d'un país que el volem lliure i com a ciutadans que ens vàrem alçar fa uns quants anys exigint a les institucions que treballessin per construir aquest país d'oportunitats que avui encara no tenim, nosaltres no fallarem. I nosaltres ens mantindrem fidels en aquest país i a les seves institucions i els donarem suport. I el proper 11 de setembre sortirem al carrer sabent que som majoria i sabent que iniciem el darrer trajecte cap a la llibertat d'aquest país. Ningú té una bola de vidre per dir si el proper 11 de setembre serem ja independents o no. Ningú. L'única cosa que hem d'esperar és la determinació dels nostres dirigents polítics per culminar la feina. I sabem que la majoria del Parlament la té, que la majoria dels alcaldes i alcaldesses i regidors dels nostres municipis la tenen i que el nostre govern la té. Si tenim les institucions disposades, si tenim la ciutadania a punt, ningú ha de dubtar que la independència la tenim a tocar. El dia 11 hi hem de ser-hi, no podem fallar, no fallarem. El dia 11 sentirem novament l'orgull d'haver participat en una gran diada històrica. El dia 11, la gent que participeu a Tarragona, la gent que estarem a Barcelona, la gent que estarà a Berga, la gent que estarà a Lleida, la gent que estarà a Salt, sabrem cadascú des de la nostra localitat de mobilització que som un sol poble disposat
a tancar el procés que vàrem obrir fa uns anys, disposat a donar als nostres fills, als nostres nets, a les generacions futures, el millor de les oportunitats perquè aquest país sigui el futur, un país digne de tota la gent que vulgui viure en aquest país. Aquest país serà de tothom, la república serà per tothom, la independència serà per tothom. L'estem construint bé, l'acabarem de construir encara millor i ho farem democràticament, votant, expressant democràticament amb el nostre vot que guanyarem la llibertat, que volem la llibertat. I el dia que ho fem, tornarem a Reus, no sé si a la plaça de la Llibertat o del Mercadal, a celebrar que algun dia Reus també va ser la capital del treball per construir la República Catalana. Visca Catalunya Lliure! Visca!